Us hi veieu amb 50 anys, com els Stones, cantant cançons dalt d'un escenari? Sí, perquè no, i tant. 50 i més. Més, també? Sí. La veu de Carla Sabater s'ha sentit per primera vegada al Gran Teatre del Liceu i ho ha fet acompanyada dels membres que havien format el grup ara rebatejat com a Sau 30, que han fet sonar icones del rock català com Tren de mitjanit o Envia'm un àngel. Ha estat el concert estrella d'una gira que s'acabarà aquest any. No són Sau, però gairebé. Són Sau 30, un record d'allò que va ser la banda amb tots els seus integrants. Músics i tècnics. Només hi falta Carla Sabater. 20 anys després de la mort del cantant, el públic entregat no oblida cap de les cançons. A mi el que em fa estar satisfet és que hagin sobreviscut sobretot el pas del temps i que això 20 anys, 30 anys més tard encara avui les cantem i la gent les cantarà. Si tingués una màquina del temps, Sau 30 ha recuperat amb nostàlgia tots els èxits. Des del Tren de mitjanit o Me'n torno a Sau fins a Envia'm un àngel. Tot plegat amb una nova veu elèctrica, la de Jonathan Argüelles, que assegura no substitueix Sabater. Carla Sabater era molt estimat perquè ho tenia tot, bàsicament. O sigui, tenia una planta increïble, tenia una veu increïble, a l'escenari es movia com ningú, cantava increïblement bé i, a més, defensava unes cançons que li permetien poder-se, a més, lluir moltíssim. Amb un emotiu Boig per tu d'homenatge final, la veu de Carla Sabater ha pogut ressonar per primera vegada dins del Liceu. El seu record i el de Sau continuen ben vius. Oriol Company, TV3, Barcelona.